Repsol presenta Bon dia Tarragona amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia i bona ràdio. Avui al Bon dia Tarragona us volem presentar un nou programa cultural de l'Ajuntament de Tarragona per gaudir de la lectura. Es titula Norai, històries a la fresca, i arrenca aquest mateix divendres 31 de maig al barri de Torreforta. En volem parlar en els propers minuts amb Bartomeu Navarro, que és el cap de secció de biblioteques i lletres de l'Ajuntament de Tarragona. Bartomeu Navarro, molt bon dia. Bon dia. Explica'ns així d'entrada l'objectiu d'aquest nou programa, Norai. L'objectiu d'aquest programa bàsicament és treballar a la narració oral, també és una manera indirecta de treballar el foment per la lectura, en un moment, ja dura el moment aquest, però de profunda transformació digital, d'intel·ligència artificial, i és un moment en què molt sovint acabem tenint, i potser malauradament en tindrem més, problemes doncs, de trobar-nos, de relacionar-nos, d'escoltar-nos, no?, amb una relació així més presencial i menys digital. Uh-huh. I la idea era treballar la interculturalitat, diguéssim, de base, amb persones que passen de ser espectadors a ser actors, i persones que no són contacontes professionals, però que doncs, ens explicaran històries, sobretot vinculades amb el seu lloc d'origen, amb el poble del lloc d'origen de cadascú, sigui on sigui aquest poble. Aquesta és la filosofia, i això portat a la pràctica, què suposa? Contar contes? Sí. Explicar històries? Sí, sí, sí. Tenim quatre sessions programades en aquesta primera proposta, diguéssim, del projecte o de l'activitat. Una aquest divendres, una altra el 21 de juny, l'altra el 26 de juliol i l'altra el 14 d'agost, en què hi haurà 3-4 persones que ens explicaran una història seva o relacionada amb el seu lloc d'origen. Després, en aquesta sessió, amb la col·laboració de l'Associació d'Il·lustradores de Tarragona, les històries seran il·lustrades en directe, o sigui que hi haurà com un panell, diguéssim, en què dues persones il·lustradores il·lustraran en directe aquella història, i a més ho tindrem, ho gravarem en vídeo per després poder-ho posar a disposició de tothom que no hagi pogut venir perquè es pugui veure com un repositori de contes publicats a la web. Per tant, un dels aspectes, podríem dir, que més originals de l'experiència, de la iniciativa, és que aquestes narracions no les explicaran, entre cometes, professionals. No, exacte. Qui les explicarà? I com heu arribat a aquestes persones perquè les expliquin en aquests quatre espais de la ciutat? Bé, hem arribat amb aquestes... O sigui, l'explicaran persones normals i corrents del carrer, diguéssim. Jo crec que poques persones hi ha al món que no els agradi escoltar històries i explicar-les, no? Una altra cosa és explicar-les en públic i fer el pas per arriscar-te, no?, i exposar-te. I són persones normals i corrents que hem tingut o tenim, diguéssim, a l'abast, i els hem proposat participar-hi des de diferents serveis municipals, perquè el projecte és un projecte que sorgeix des de la Biblioteca Pepita Ferrer, però que l'hem posat, diguéssim, a treball conjunt i coorganitzat i ha anat millorant, diguéssim, amb el temps, amb la participació de diversos departaments de l'Ajuntament, Centre Cívic, Joventut, Cooperació, Biblioteca, Hemeroteca Municipal i Departament de Filologia Catalana del Garrebé també, a través de l'Arxiu del Folklore. I després la gran avantatge també per a aquestes persones que han fet el pas i que s'han volgut apuntar és que els hem pogut formar gràcies a la formació, diguéssim, de grans contacontes com són l'Agus Ferrer, la Rat Cebrián i el Ferran Aixalà, que és clown i guionista. O sigui, els hem fet... L'Agus Ferrer fa com un paper més de mentor, tutor, acompanyant. A les sessions d'aquestes sessions, l'Agus serà al costat d'aquestes persones presentant-les, acompanyant-les, i en cas de que de vegades pot passar que et quedis una mica, no?, entrebancat o això, els pugui acabar d'ajudar i conduir-ho. I la Rat Cebrián i el Ferran Aixalà han fet dues sessions de formació, una relacionada més amb tema oralitat, la Rat, i una altra, el Ferran, més relacionada amb expressió corporal. Uh-huh. Cosa que també, no sé, ha sigut una... O sigui, ja que fas el pas, no?, per explicar la història i participar d'aquest programa, doncs jo crec que una bona manera també de compensar-ho i d'engrandir-ho és fent aquest tipus de formació amb gent experta, no?,
i la veritat és que estem molt contents perquè fa molt de goig. Clar, perquè a més el programa surt a la llum pública ara, no? A partir sí. d'aquest divendres, però clar que hi ha tota una feina prèvia de formació, no? Sí. De selecció de la gent, de preparació, no? D'acompanyament, que per tant ja fa un temps que triga, que va, no? En el, sí, sí. Que forma part del projecte. I escolta, tant. Si et sembla, repassem una mica doncs, aquest programa, perquè això comença aquest divendres a Torreforta, a la plaça Pilar Pradells, amb quines narracions, amb qui intervindrà? Doncs són quatre persones, aquí tenim el nom de les persones, val? La Cita Gamarra, l'Abadia Almadi, la Maria Dolores Romero, la Marina Vergés, el Roger Cepero i la Fadu Alfacini. I estarà a les 8 de vespre, allí a la plaça Pilar Pradells, davant del Centre Cívic de Torreforta. D'acord? La idea també d'aquest nom de Norai Històries de la Fresca és relacionar-ho amb aquells costums que teníem, no? I que s'estan perdent també, de a l'estiu baixar a baix del carrer amb la cadira del menjador o amb la cadira de la cuina que tenia cadascú, a seure a la fresca i a xerrar i a explicar-nos coses. Fins i tot estem esperançats que hi pugui haver fins i tot gent que vingui amb la cadira de casa seua. Sí, sí, està pensat en aquesta idea, no? A participar, sí, a participar... Però l'Ajuntament hi posarà cadires. Sí, sí, evidentment posarem unes quantes cadires, clar. Però si algú vol baixar amb la seva cadira sí. i els veïns d'acompanyants, sí, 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 no hi haurà sí, problema. Sí, sí. Molt I bé. Fins i tot, no sé, potser es pot animar també alguna persona al final del públic de dir, mira, doncs, aquella història m'ha fet recordar una història relacionada amb el meu poble, amb la meva família, amb... i potser també pot quedar mig oberta que algú s'animi a explicar la seva història. Això serà demà divendres a la plaça Pilar Pradells de Torreforta davant del Centre Cívic. La propera cita, el 21 de juny, al Serrallo. Al Serrallo. I qui hi haurà? Doncs tenim les... un moment que ho llegeixo aquí, que de memòria no m'ho sé. Val? La Dúnia Fanna Albussan, el Dani Cebrián i la Mireia de Manuel. Després hi haurà, això és el Serrallo, també coincidint amb activitats de cultura o extensió, vull dir que també seran uns dies d'activitat intensa allà al Moll de Costa. Després passem el 26 de juliol a Sant Salvador, l'espai d'Interblocs, o sigui que són espais públics, no? Les històries de la fresca, no? Eren i són doncs, en l'àmbit de carrer, en l'àmbit d'espai públic. I l'última sessió serà el 14 d'agost, al Camp de Mart, en el marc, diguéssim, o dintre de la Imaginada. També hem parlat amb ells i també estan encantats de sumar-nos-hi, no? I quin tipus d'històries en general podrem escoltar en aquestes sessions? Són històries molt variades. Hi ha històries relacionades amb costums, amb tradicions, hi ha històries personals de la família, d'aquella persona, quan aquella persona era petita i vivia al seu poble, i hi ha també algunes històries fantàstiques que formen part més de la part folklòrica cultural, de la tradició cultural d'aquella zona o poble d'on ve aquella persona, no? Vull dir que no es pot dir que sigui només un tipus d'històries, però no sé, fa molt bona pinta. Molt bé. És molt bonic és interessant. És una iniciativa que neix, com deies al principi, no? En aquest context de món digital, no? Sí. De món de pantalles. És d'alguna manera doncs, un projecte que vol respondre sí. no? o que vol frenar aquesta passió que tenim, que té la societat actual per la pantalla i el món digital? Sí, clar. És a dir, és una molt humil i petita contribució, però que la idea és potent i té sentit, és això, no? O sigui, jo crec que avui tenim moltes persones, no només joves, però sobretot joves, que tenen problemes fins i tot d'addiccions a pantalles, això està a l'ordre del dia, problemes de relacions humanes presencials, hi ha gent que té pànic a sortir al carrer, a quedar amb gent, a relacionar-se amb gent, precisament per aquest mal ús, diguéssim, de tot el sistema de pantalles digitals. I això és un projecte que van de treballar molt convençudament la interculturalitat, no? La narració oral, també promou això, agafar la cadira, baixar la fresca i parlar amb la gent del barri, amb els veïns, i explicar-nos, doncs, històries, això que no, al llarg de tota la trajectòria de la humanitat ens ha permès conservar i transmetre valors, no? Cultura, llengua, tradicions, coneixements, en fi, això és com cultura en un sentit ampli, no?
El projecte participa en diverses conselleries de l'Ajuntament i d'alguna manera l'impulsa o la lidera la Biblioteca Pepita Ferrer. No? Exacte. Quin paper juga cadascú? Ha sigut un projecte organitzat des del principi per totes les parts. Jo no crec que sigui just, perquè no és així, dir que ho ha impulsat la Biblioteca Pepita Ferrer i que els altres departaments o altres àmbits, com fins i tot Filologia Catalana, hi han col·laborat, perquè no és el cas. O sigui, ha sigut un treball d'equip real des del principi i s'ha anat enriquint i s'ha anat perfilant a partir de les aportacions d'igual a igual de tothom, cosa que també ens fa sentir especialment orgullosos. Vull dir que és una cosa que és el treball en equip no es descobreix ara, només faltaria, però que de vegades cal posar-lo en valor, cal reivindicar-lo, perquè surten coses que són més costoses en el temps, però que tenen un resultat molt més potent i amb més sentit, perquè és més ric, no? Perquè s'ha incorporat perspectiva de centres cívics, perspectiva de joventut, perspectiva de biblioteca i hemeroteca, no? Amb tot el tema d'arxiu, de conservació, de cooperació, tot i que la idea inicial, la proposta inicial sorgeix de Biblioteca Pepita Ferrer, també és una activitat com de sortir del marc de la biblioteca i fer un pas cap al carrer, no, diguéssim, i cap a la línia de la interculturalitat, que ja és un treball que no, evidentment no es fa només des de la Biblioteca Pepita Ferrer, però que bé, és tractar-ho d'una altra manera diferent, diguéssim. I un últim aspecte que ja esmentava el Bartomeu Navarro, però que val la pena remarcar i ampliar, el paper dels il·lustradors, no? Per què aquesta aportació dels il·lustradors a cada història a la fresca? Això també va ser una aportació, ara no recordo exactament de quina de les persones, de quin àmbit, no? O de quin departament, però això no importa, que, clar, és evident que el conte, la narració, va molt lligada, per sort, amb la il·lustració. No? O sigui, això forma part com dues cares d'una mateixa moneda, sobretot quan ens posem amb suports de paper o amb suports digitals o audiovisuals. Llavors vam dir, ostres, per què no pensem a poder-los il·lustrar en directe, com per enriquir l'experiència, no? El gaudi de la imaginació i d'escoltar aquelles històries. I bé, doncs ens agrada dir que sí d'entrada les coses i treballar-ho i a veure si és possible, i al final ha estat possible gràcies a la col·laboració, com he dit abans, de l'Associació d'Il·lustradors de Tarragona, i hi haurà dues persones cada dia que il·lustraran en directe, que també és una feinada. O sigui que... I amb quin suport ho faran? El suport és un suport tipus com un fotocol fet de cubs de cartró blanc, val? I il·lustraran les històries sobre aquell suport que farà com una mica de fons d'escenari, diguéssim, que no és escenari, és carrer, és persona dreta i persones assegudes a les cadires. I la idea és que aquestes il·lustracions ens les poguéssim guardar i tenir-ne com a mínim una de cada dia, i aquests cubs, que són cubs però que es poden apilar, doncs poder-los tenir potser per després fer alguna petita exposició, no? A tipus de memòria d'aquestes quatre sessions, i poder-les tenir visibles doncs en alguns centres cívics, i ja està. El projecte és un projecte nou, és com una prova, no? Una experimentació, i en funció de com ho vegem, de com ens hagi anat, de què ens diu la gent que li ha semblat, doncs evidentment probablement doncs l'any que ve o en properes temporades doncs continuaríem. Però de moment el paper dels il·lustradors queda aquí, que acompanyaran els diferents narradors en aquestes quatre sessions. Recordem que això comença aquest divendres a les 8 del vespre a la plaça de davant del Centre Cívic de Torreforta, després el 21 de juny al Refugi 1 del Moll de Costa, al voltant del barri del Serrallo, també a les 8 del vespre, també a les 8 del vespre el 26 de juliol a la zona d'Interblocs del barri de Sant Salvador, i tot això s'acabarà, tot aquest projecte culminarà el 14 d'agost a les 8 del vespre també al Camp de Mar, com deia el Bartomeu, en el Mar de la Imaginada, sí, no? Exacte. I tancant també amb tota una sèrie de narracions i d'il·lustracions. Doncs aquí queda aquest nou programa de foment cultural, de foment de la lectura, d'alguna manera, o de voler gaudir de les narracions i de la lectura, un projecte que es titula Norai i que ens ha explicat Bartomeu Navarro, cap de secció de Biblioteques i Lletres de l'Ajuntament de Tarragona. Bartomeu, felicitats per la iniciativa, i res, que vagi molt bé, que sigui tot un èxit. Això esperem. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Molt bé, doncs avui, aquest matí de dijous, amb Bartomeu Navarro, parlant d'aquest programa Norai, aquí, al Bon Dia Tarragona.